Benvingudes, veïnes del Montserratina i de tot Viladecans. Us presentem un nou espai, un espai on parlarem de l'autocura de les dones, del nostre benestar. Un espai per a nosaltres, on podrem escoltar diferents veus de dones. Que ens parlaran de diversos aspectes per a millorar la nostra salut, el nostre benestar físic i emocional i la nostra qualitat de vida. Seguretat. Felicitat. Autoestima. Benestar. Empoderament. Cuidat en Montserratina. Esperem que gaudiu d'aquest espai de benestar per les veïnes.